Quan era petita, el pare em feia farcellets de col. Anava a l'hort i llavors a casa em feia la seva recepta, que ja venia de l'àvia. Jo actualment també faig els farcellets de col, però el que és la fruita, la verdura, les vaig a recollir a Puig Fresc, perquè són productes de proximitat. El pagès ho recull un dia i en menys de 24 hores jo ja ho puc comprar.